Rubí, província de Barcelona, comarca Vallès Occidental, població 78.591 habitants. Destacat, la ciutat de Rubí amaga en la seva fesomia l'abans i el després de la riuada del 25 de setembre de 1962. Amb l'aiguat i el desbordament dels rius, Rubí va perdre vides, cases, fàbriques i horts. Però la reconstrucció de la ciutat va esborrar alguns racons tranquils, vinyes i espais de calma que mai més no han tornat. Amb el Museu Municipal Castell, Rubí ret un homenatge a la seva història mil·lenària amb una àmplia perspectiva i una mirada serena. Festa Major, a finals del mes de juny, el dia de Sant Pere.